Yeah. Estic ratllat, germà, jo volia parlar amb algú. Estic perdent perspectiva envers la vida i el futur. I estic en la merda però per fora em faig el dur. Intento calmar l'odi rebentant-me amb molts tabús. La meva vida diària és monòtona i ordinària. Vaig sortir de la gàbia i la ràbia ho fa tot obscur. Inclús la psiquiatra parla de que abuso del consum. I és que el que més em calma és el fet d'inhalar la fum. Només penso en el boom, només penso en el bap. Trec la pietat d'on puc per calmar el meu cap. Ja no sé si és d'hora o tard, sé que segueixo despert. Estic en un estat de trànsit governat per pensaments, dogmes importants que la ment, que el que sóc en si. Últimament recorro a vicis tòxics per poder dormir. Estic en una nau que s'ha estrellat pel camí. Estic sudant de viure i conformant-me amb existir. Sé que a ningú li importa encara que em diguin que sí. La gent és bastant tonta en general, deixem-ho així. Dubtes existencials que no arriben mai a la fi. La meva moguda és meva, en el fons no hi vull ningú al mig. Però ho necessito dir, parlar-ho sense més, treure el que em té pres dins un fals destí. La meva intenció mai ha sigut fer-te patir, però tampoc t'he demanat que et preocupis per mi. No sé per què ens preguntem com estem quan en el fons ens la sudem. Protocol social establert, si quan estem malament responem que estem bé. La pregunta de què cony serveix. No sé per què ens preguntem com estem quan en el fons ens la sudem. Serà per mostrar interès, la teva cara et delata, no crec que estiguis bé. El que et diu això és que realment et coneix. Confiar en gent no sempre pot ser produent, tot i que la majoria de cops ho és. L'humà està fet per fer el bé i no el mal. Per ell relacionar-se és una funció vital, però el que l'impulsa a fer-ho és un altre tema d'entrada, simplement per compartir experiències mutades. Si hi ha interès en el fruit del que penses, o falsedat per por a deixar-te conèixer. I connecta amb tu, que jo connecto amb mi. I la nau ha emprès un viatge que per ara no té fi. Ara sé que no hi ha destí, que per fi sóc lliure i passo d'existir. Ara vull començar a viure i anem a fer ús del present, perquè quan sigui passat sigui un record feliç que no puguem oblidar. D'aquells que ens queden quan algú que ens estimem se'n va, d'aquells que ens fan somriure quan ens passen pel cap. Records és el que som, la memòria n'ha resultat. Els instints primaris ens ajuden a avançar, i no de la millor manera sempre, encara que s'intenta dur l'error a l'ADN. I m'ha permès aprendre que si ens preguntem com estem quan en el fons ens la sudem, és perquè sabem que ens respondran. Sabem què hem de dir si ens ho acaben preguntant. La gent vol sentir béns i no mal. Preguntem, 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 però no formulem bé les preguntes. Potser a la llarga m'acabaràs entenent. L'espai i el temps han creat societats buides. Societats buides. Societats